El 2020 van canviar moltes coses, però tristament hi ha moltes altres coses que no van canviar. Centenars de milions de persones van continuar patint fam. Van continuar les dificultats per accedir a l'aigua, a l'educació, a l'atenció sanitària. Van augmentar les desigualtats. Amb la pandèmia, les comunitats més vulnerables van patir encara més aquestes situacions. Per això, el 2020, els projectes de Mans Unides en els llocs més deprimits del planeta van ser més necessaris i més urgents que mai. El 2020 vam treballar en més de 800 projectes, dels quals més de 500 van ser iniciatives aprovades durant l'any, que desenvolupem al costat de més de 600 organitzacions locals a 53 països d'Àfrica, Àsia i Amèrica. Una tasca que va beneficiar directament més de 2 milions de persones i a la qual vam destinar gairebé 30 milions d'euros al 2020. Tot això va ser possible gràcies a la col·laboració i les aportacions dels nostres socis i donants, al lliurament solidari de més de 6.000 voluntaris i a la professionalitat del nostre equip humà, que a més de treballar en favor de les comunitats més empobrides del planeta, van impulsar campanyes de sensibilització i multitud d'activitats per arribar a milers de persones en tota Espanya. Persones que han demostrat la seva solidaritat. Persones que creuen com a Mans Unides que el món necessita un canvi. Os pido que sigáis contagiando solidaridad y esperanza para acabar también con las pandemias olvidadas, el hambre, la pobreza y la desigualdad. A todos, de corazón, muchas gracias.